dos talons, switchets, un de cada dreta-esquerra i dos puntes dreta-esquerra. Som-hi, la part A. 5, 6, 7, 8. Taló dret i taló esquerra, punta dreta, enrere, punta esquerra. Deixo l'esquerra per fer un rock a mitja esquerra, deixant la dreta enrere. Esquerra, coaster, step. Tornem a repetir aquests moviments. Dreta, taló dret i taló esquerra, punta dreta i punta esquerra i rock, mitja esquerra, deixant dreta, coaster, step. Bany dreta, sincopat també, igual que al principi, i bany 2, 3, junto, deixant el pes a l'esquerra. Amb la dreta, taló, punta enrere, mitja taló, hook davant dreta, pas, lock, pas. Volta sincopada, esquerra, pas, mitja, mitjó, deixant el pes enrere. Rock sincopat darrere davant, rock i rock, volta no sincopada, cap enrere, mitja, mitja. Un rock només sincopat i giro a l'esquerra, mitja, mitja, dos estons sincopats. Les voltes que fem després del rocking no és sincopada, d'acord? Vaig a fer això de la volta. Veníem del pas, lock, pas, perquè veieu la diferència del sincopat i el no, d'acord? Primera volta que és pas mitja, mitja, sincopada. Pas mitja, mitja i el rocking també. Rock, qui, rock, però aquí la volta enrere no és sincopada, és dos temps. El rock sí que és sincopat, aquí no sincopem i aquí sincopem. 7, 8, taló dret i taló esquerra, punta dreta i punta esquerra i rock, mitja esquerra, esquerra, coaster, step. Taló dret i taló esquerra, punta dreta i punta esquerra, rock, mitja esquerra, coaster, step. Bany dreta, pas, stomp, taló, punta mitja, hook, pas, lock, pas, amb pas, mitja, mitja. Rock darrere i rock davant, mitja, mitja. Rock darrere, mitja, mitja, stomp, stomp. 8, 1 i 2 i 3 i 4 i 5 i 6, 7 i 8. Tornem. 1 i 2 i 3 i 4 i 5 i 6, 7 i 8. Dreta. 1 i 2 i 3 i 4 i 5 i 6, 7 i 8. 1 i 2 i 3, 4, 5 i 6, 7 i 8. 1 i 2 i 3 i 4, 5 i 6, 7 i 8, 9 i 10 i 11 i 12 i 13 i 14, 15 i 16, 17 i 18, 19 i 20 i 21, 22, 23 i 24, 25 i 26, 27, 28, 29, 30, 31 i 32, 7, 8, obrim hook esquerra i estiro esquerra, kick, baixo esquerra i ara amb la dreta fer dos vegades creuem, baixem, creuem, baixem. Obrim diagonal, obrim, tanco hook esquerra davant, obrim hook dreta davant, rock amb la dreta, giro cap a l'esquerra, faig un stop amb l'esquerra, estiro kick, baixo jazz box a 3, dreta, 2, 3, esquerra, 2, flick, kick, giro flick, kick, baixo amb volta a l'esquerra, stop dreta. Obrim hook esquerra enrere, 7, 8, obrim hook esquerra, kick, baixo, creuem, baixem, obro, hook, rock, step, giro esquerra, stomp, kick, baixo, creu, 2, 3, creu, 2, flick, kick, baixo, giro, stomp. 1 i 2 i 3 i 4 i 5 i 6 i 7 i 8 i 1, 2 i 3 i 4 i 5 i 6 i 7 i 8. 1 i 2 i 3 i 4 i 5 i 6 i 7, 8 i 9 i 10 i 11 i 12 i 13 i 14 i 15 i 16. Obrim hook esquerra, giro, baixo, creuem, baixem, obro hook, rock, step, giro, stomp, kick, baixo, creuem, 2, 3, creuem, 2, flick, kick, mitja flick, kick, baixo, giro, stomp. Obrim, hook, kick, baixo, creuem, baixem, obro hook esquerra, obro hook dreta, giro esquerra, stomp, kick, baixo, creu, 2, 3, creu, 2, amb flick, kick, baixo, giro, i un altre. Obrim, hook, kick, baixo, creuem, baixem, obro hook, rock, step, giro, stomp, kick, baixo, creu, 2, 3, creu, 2, flick, kick, baixo, giro, stomp. Rumba dreta davant, esquerra i enrere, coaster amb la dreta i pas, lock, pas amb l'esquerra, rock, step amb cross, quart, dreta, quart i el fuet amb l'esquerra, obro punta taló amb escap, vodevil amb la dreta, baixo, vodevil, esquerra, baixo.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 i 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 i 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. I 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 9, 30, 31, 32, 33, 34, 35, 36, 37, 38, 39, 40. Diferència d'A i B, la B l'estem fent sincopant. 1, i 2, i 3, i 4, i 5, i 6. Aquí no, aquí és diferent. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. És ràpid, el tempo, però no és sincopat els moviments. Taló dret i taló esquerra, punta dreta, punta esquerra, roc mitja esquerra i el coaster. En aquí, taló i taló, punta i punta. No hi ha un roc en mitja, aquí és el que modifiquem. El que modifiquem és que estem amb la punta i el que farem és girar cap a la nostra dreta. Dos, mitja, mitja, una volta mitja i mitja. L'esquerra no deixem el pes perquè hi ha un pas i una slide dreta fins a arribar a l'esquerra. Per tant, ens quedem en aquesta paret, no hem girat mitja, estem aquí i agafem des del bany a la dreta, stomp, bany dreta, tosa, stomp, taló, punta, mitja, hook, pas, lock, pas, fins al final tot igual, mitja, mitja, el rocking darrere davant, mitja, mitja, un darrere, mitja, mitja, stomp, stomp. 1 i 2 i 3 i 4, 5 i 6, 7 i 8, aquí és 1 i 2 i 3 i 4, 5, 6, 7, 8, seguim 1 i 2 i 3 i 4 i 5 i 6, 7 i 8, 1 i 2 i 3, 4, 5 i 6, 7 i 8. Rumba dreta, C curta, 5, 6, 7, 8, rumba davant, esquerra enrere, coaster, dreta escap, pas, lock, pas, roc esquerra, cross, quart dreta i el fuet, fins que obrim 2, 3, junto, i 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 26, 27, 28, 29, 30, 31, 32, 8, rumba dreta, esquerra enrere, coaster, step, escap, pas, lock, pas, rock, step, cross, quart i quart, fuet, obro 2, 3, escap, vodevil i vodevil, baixo, pes esquerra, tac, puntes girant cap a la nostra dreta, farem punta dreta, giro, punta esquerra, giro, punta dreta, giro, touch, no deixant el pes. La mateixa esquerra girant cap a l'esquerra, puntes igual, punta, punta i punta. Sí? Suivet, suivet, dreta, esquerra, suivet, suivet, fuet amb la dreta, kick, en flick, no deixo el pes. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, i 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24. I amb la punta, taló, punta, i quan fem estom amb la dreta farem un segon estom amb la dreta davant. 5, 6, 7, 8, taló, taló, punta i punta, mitja esquerra, coaster, tornem amb el taló, taló i punta, roc i mitja i coaster, step, bany, 2, 3 i taló, punta, puc, pas, bloc, pas, mitja, mitja, rocking, rocking, mitja, mitja, rocking, mitja, mitja, bé, treu, treu, obro puc, rock, step, següent, kick, kick, giro, stomp, bé, obro puc, i baixo, treu, obro puc, rock, step, stomp, següent, 2, 3, 4, 5, kick, giro, C, rumba, rumba, coaster, step, pas, lock, pas, quart, sweat, kick, flick, vodevil, bode, i modifiquem, mitja, atenció aquí, punta, punta, giro, pas, bany, pas, bloc, pas, mitja, rocking, mitja, rocking, obrim, puc, bé, treu,
treu, obre cul, rockstep. Kick and kick, giro, bé. 1 i 2 i 3 i 4, 5 i 6, 7 i 8, 1, 2 i 3 i 4, 5 i 6, 7, 7. Wet, vodevil, atenció que ve el tac. Punta, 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 esquerra, suïdets, wet, ser curta. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 1, 2, 3, 4. I 1, 2, 3, 4, bé. Obro, buc, kick, baixo, treu-ho, obro, cuc, rockstep. Flic, kick, flic, volta, bé. Ser curta. 5, 6, 7, 8, 1, 2, 3, 6, 7, 8. Curta, Dice, rumba, coaster, pas. I acabem. Laura Jones.